El Festival Sismògraf detecta el moviment i és un festival, trobo, que té molta xispa, perquè programa igual, busca aquelles coses particulars, inusuals, igual, i deixa molt lloc a l'imaginació. I és veritat que, en tot cas, tots els ciutadans d'Olot segueixen molt el sismògraf, gent que habitualment va veure les arts escèniques, però gent que tampoc. És que, clar, Hotel Dance Room és un projecte internacional de diferents companyies de 4 països, no? Hi ha França, Bèlgica, Itàlia i Espanya, Catalunya. Llavors, aquest és el projecte de crear un motel virtual on realment nous espais escènics, no? On ens puguem connectar i veure les arts escèniques a través d'internet. Llavors, esclar, cada companyia amb el seu projecte artístic, no? Tots, el vincle que tenim o les pautes que tenim és de fer 3 solos. El primer solo és el meu, que es diu Jo-Jo. Fem el joc de la primera persona i el jo-jo. El solo de l'Ernest es diu Amb sense tu. I el d'ella, el de l'Anna, es diu Ella i elles, ella i les botes, no? La companyia de l'Estera Umatell és companyia resident en un teatre, el d'Olot, que és una de les ciutats de la xarxa. Per tant, la implicació d'entrada és perquè és resident aquí. Aleshores, té un component internacional, de projecte internacional, que a nosaltres ens interessa molt. I l'altre prisma és que de fa temps Transversal treballa per incorporar el que són les tecnologies, l'audiovisual, les tecnologies a la cultura. El format final de la peça no és ser mostrada en un teatre, sinó el fet de l'ús de la xarxa i d'internet com a mètode, com a mode de difondre el que és la peça escènica. Per nosaltres és sobretot això el que trobem molt interessant en el projecte, a més del que suposa el treball en xarxa amb altres centres que estan treballant ara mateix en la mateixa idea artística.